Veiem, doncs, com els nostres convidats estan aconseguint impacte. Comencem, si vols, Josep Maria. Molt bé. Endavant. Perfecte. Bueno, crec que ens ha donat moltes pistes i moltes coses per pensar i per meditar. Bueno, us explicaré una miqueta el que fem des de 2147 Mans. 2147 Mans és una cooperativa, que està formada per 14 socis que són, tots estan treballant dintre de l'àrea de discapacitat o bé de la inclusió, i ens dediquem a tot el que és les feines agràries i agroalimentàries, dintre del camp, sempre dintre del camp ecològic. L'origen d'això és el veure que hi havia molts d'aquests projectes socials, projectes que, com us deia, la majoria són centres socials de treball que treballen amb discapacitats, i que estaven movent-se dins del camp agroalimentari, però dintre de la seva àrea geogràfica concreta, amb marques normalment molt poc conegudes, perquè es coneixien el seu poble, venent amb circuits comercials molt curts i arribant amb uns volums de negoci molt baixos. Val? I això porta una sèrie de problemes que són endèmics moltes vegades en el sector social, i per tant el que vam fer des de la Fundació Catalunya de la Pedrera va ser el proposar-los i l'impulsar, el posar coses en comú. Aleshores, el que es va fer va ser el crear una cooperativa. Dintre d'aquesta cooperativa s'ha posat en comú els factors bàsics del desenvolupament d'aquest negoci. És a dir, que per un cantó hi ha una direcció tècnica que el que fa és ordenar una mica la planificació dels conreus perquè la gent pugui professionalitzar-se, perquè es puguin especialitzar en determinats conreus, que siguin els que vagin més bé a la zona on estan i al clima on estan. Per una altra banda, hi ha en comú també un centre logístic, de manera que tothom produeix o envia un centre logístic i aquest és qui se n'encarrega de fer tot el processament i tota la logística. Per una altra banda, està el tema de la marca, que és la marca aquesta que suposo que està aquí, sí? La 2147 Mans, i finalment, potser la part més important, que és la part de comercialització. És a dir, que el comercialitzar junt tot això ens permet adquirir uns volums de negoci que no creixen de forma exponencial, però ja no parlarem d'això. Sí, és un model que no està basat en el segle XXI encara, sinó que estem potser en el segle XIX, però que el que es fa és el juntar tota aquesta producció i buscar quina és la manera més eficient de comercialitzar-la. En aquests moments hi ha un acord que durarà fins a, penso que és al març de l'any que ve, un acord amb bon preu, tenim un acord d'exclusivitat, si aneu a les botigues Bon Preu Esclat trobareu aquest producte i estem distribuint a través d'ells tot aquest producte ecològic. El creixement, si bé no ha sigut exponencial, és prou satisfactori perquè el primer any, i és el primer impacte que fem, l'impacte econòmic, és a dir, que les empreses socials són això, és a dir, són empreses i per tant han de ser viables econòmicament i després són socials, i nosaltres busquem aquest primer impacte econòmic. El primer any doncs la facturació ha estat sobre els 600.000 euros i aquest any estem portant entre un 80 i un 90% de creixement, depèn del mes, i el segon impacte és un impacte que procurem que sigui de conservació del territori, és a dir, que allà on estem, això estem treballant en termes ecològics, procurem tenir el mínim impacte negatiu sobre l'aspecte rural. I el tercer, i el més important per nosaltres, que és l'impacte social. És a dir, que l'objectiu de totes les entitats que formen part de la cooperativa i de la pròpia cooperativa és la creació de llocs de treball per persones amb discapacitat o bé amb col·lectius amb risc d'exclusió. En el moment en què es va crear la cooperativa, els llocs de treball eren aquests 1.000 i pico, per això el número de Mans, i la nostra ambició, i per això fem una proclamació en el nom, és que aquest número vagi creixent cada any. És a dir, que la nostra intenció, per molt que no ho farem cada any, és canviar el nom de la cooperativa i anar-li posant cada any el nom adequat al número de persones, i el que esperem és que cada vegada hi hagi més persones. Aquest any ja ha entrat un soci nou i esperem que durant l'any s'incorporin 3 o 4 més, de manera que la nostra voluntat és cada vegada més anar sumant impacte amb els tres sectors que posem. Ara entenc, veient qui comparteix la taula, perquè estic jo aquí, perquè segurament el nostre projecte és un projecte molt més petit i amb menys impacte del que explicaran els companys i molt lluny de l'era d'internet que estàs dient, que és un servei d'atenció a les persones, una activitat sociosanitària.
Jo explicaré com ens vam constituir. Delta va néixer d'un projecte d'autoocupació. Va néixer de 5 professionals de diferents disciplines, des de la pediatria, la psicologia, la logopèdia, la fisioteràpia i el treball social, que vam sortir joves, molt joves, i tenien ganes de començar a treballar i a començar a fer-ho d'una manera determinada. Vam decidir triar i constituir-nos com a cooperativa perquè creiem que era la fórmula que estava més propera i estava en sintonia amb els nostres valors. També en aquell moment vam decidir que seria una cooperativa de treball associat, d'iniciativa social i sense afany de lucre, amb tot el que això comporta, és a dir, dedicar-nos la nostra activitat a una població en situació de risc i d'exclusió social i fer-ho revertint els beneficis que la nostra activitat pogués fer en el mateix projecte. Volíem viure bé, volíem viure d'allò que ens havíem format, però tampoc enriquir-nos en excés, sinó dedicar i tenir un impacte social amb allò que volíem fer. Què fa Delta? Delta és una cooperativa que es dedica a l'atenció a la petita infància. Atenem a la població infantil de 0 a 6 anys que tenen algun trastorn de desenvolupament o risc de patir-los, tant infants greument afectats, paràlisi cerebral, autisme o alguna discapacitat, o infants amb trastorns lleus i transitoris. Dir-vos que ens vam constituir el 98, per això deia que eren molt joves, que ara portem 17 anys, que l'empresa potser no ha crescut amb aquest. Quan jo vaig veure i em vaig llegir l'article vaig dir, no sé què faig amb la taula, no ho entenc, però hem crescut potser en fortalesa. És una empresa consolidada, que col·laborem i que treballem per l'administració pública, i que el nostre impacte ha estat, durant aquests 17 anys, poder ajudar a millorar la qualitat de vida de més de 5.000 infants, 5.000 infants i les seves famílies, i amb una forma de fer diferent, una forma de posar la família i el nen al capdavant del nostre projecte i amb ganes d'anar mirant i fent coses diferents cada dia. També un dels nostres impactes, evidentment, i els primers per nosaltres, va ser les pròpies persones que hi formem part de la cooperativa, amb els socis. Mica en mica vam anar augmentant, ara som 18 socis, és a dir, que amb aquest volum que estàvem dient abans està molt lluny d'aquesta realitat, però que tenim moltes ganes de fer coses, que volem arribar i veure aquestes pedretes. Ja vam veure una allà i vam dir, mira, amb aquells farem una cooperativa de segon grau. Ara tenim una cooperativa de segon grau que tenim a Cane, amb una altra cooperativa que es diu Adubí. Mira, amb aquell farem una fundació. Hem fet una fundació que es diu NAI, és a dir, la voluntat d'anar construint coses i anar creixent, això és el que també es penso que impacta la nostra cooperativa. També haig de dir que quan ens vam constituir no ens vam plantejar en cap moment què volíem impactar i en què volíem innovar. És a dir, en aquell moment potser no vam ser tan agosarades com altres projectes que ja neixen amb aquesta inquietud, sinó que volíem simplement treballar d'una forma determinada, però no potser arribar més lluny del que ens vam plantejar després d'aquests 17 anys. A veure, jo vinc en nom de dues cooperatives de Vilafranca del Penedès, Nouvert i Nouset, no? Que estem constituint com a grup cooperatiu, que l'objectiu de les cooperatives és el mateix. Les cooperatives es dediquen a donar oportunitats de formació de feina a persones en situació de vulnerabilitat social i ocupacional, ja sigui en el món perquè pateixen algun tipus de discapacitat o malaltia mental, que estem especialitzats en el col·lectiu de transport mental, o perquè estan en una situació de multiproblemàtica social més enllà de la que ja genera la situació d'atur. Per tant, persones amb dificultats especials no només per trobar feina, sinó per mantenir-la. No? I a partir d'aquí desenvolupem diferents negocis, no? Que ens permeten generar espais de formació, espais de feina, no? De contractació temporal o més o menys llarga perquè les persones puguin generar un itinerari. No? Les cooperatives van néixer l'any 94, una i l'altra 97, d'una forma molt particular. No? En els dos casos va passar el mateix circuit. No? Persones que van participar en diferents cursos de formació promoguts per l'Ajuntament de Vilafranca es van trobar que els seus companys trobaven feina, no? De forma pràcticament molts d'ells autònoma, hi havia una formació de jardineria, no? I l'altra era de multisector. La majoria van trobar feina individualment, no? I es van trobar un grupet de 4 o 5 que no trobaven feina. No? En el cas de Nouvert eren persones que tenien una malaltia mental i el que van tenir la guspira a pensar, escolta, cadascú de nosaltres tenim un problema individual, que és que sols no estem trobant feina, potser de forma col·lectiva podem resoldre el nostre problema individual. No? I es van associar, van crear la cooperativa. D'aquells 5 treballadors encara hi ha 3 que estan a la cooperativa, ara en som un centenar, no? En el cas de Nouvert. En el cas de Nouvert el mateix, no? També 4 o 5 persones amb diferents problemes
afegits a la situació d'atur, no? L'atur és un problema, però si a més hi afegeixes problemes familiars, situacions de pobresa, etcètera, etcètera, doncs la cosa encara es complica més, no? I estàvem l'any 97, que representa, no? En l'estadística econòmica i d'atur, l'any 97 és un any de bonança, no? Aquestes persones, la mateixa situació, no trobaven feina individualment, o si la trobaven, tornaven a recaure perquè no tenien una situació estructurada personal i familiar que els permetés mantenir-la, no? I van tenir la mateixa guspira, no? Algú va dir, escolta, i si intentem junts, a veure si ens en sortim, no? I evidentment amb moltíssimes dificultats, amb molts problemes, però també amb molts socis, amb molts col·laboradors que van veure ja un esperit de superació, no? Doncs ara aquesta cooperativa, doncs, aquests 4 o 5 que van començar, són 86. Per tant, són dues experiències de molt de patiment, de molt d'esforç, de moltes pèrdues, no? També, no? Però de saber veure com junts, no? Podem fer més coses i podem arribar més lluny. No? I el que jo vaig trobar fa 5 anys o 6, quan vaig entrar a les cooperatives, és que aquest esperit encara està viu. No? Aquest esperit dels que van fundar, que van veure les nostres dificultats sumades no només són menys dificultats, sinó que són més oportunitats, no? Perquè sumem, com deia el Xavier, sumem coneixement, sumem contactes, sumem esforços. No? Jo sé anar a fer la desbrossadora, però jo no puc anar a fer elèctrica perquè tinc una dificultat amb el braç que no m'ho permet. Doncs com sumant esforços, no? D'aquella realitat de dificultats i de discapacitats, no? Doncs ara estem en una situació de les cooperatives que estem patint, igualment, no? La crisi ens ha fet mal, no? Però que estem sumant. No? I aquesta idea de junts, buscar com el proveïdor pot ser un soci, com el client pot ser un col·laborador, no? És el que jo vaig trobar fa 5 o 6 anys i és el que ha permès la multiplicació de les cooperatives i del seu impacte, no? Que suposo que després ens intentarà estirar-ho. No? Fem diferents serveis, jardineria, consergeria, neteja, tenim una botiga de productes de segona mà, fem tema de rehabilitació, fem tema de biomassa, fem tema de reciclatge d'oli, no? I després, si em dona l'oportunitat, us podré explicar com hem pogut assumir tots aquests projectes nous quan durant els primers 15 anys, no, 10-15 anys, les cooperatives només fèiem una única activitat. No? Les cooperatives només fèiem o jardineria o consergeria. No? I com vam poder créixer molt i créixer en diferents sectors que respon molt als criteris que ens ha comentat el Xavier. Jo m'he sentit molt escrit, allà, bueno, jo, les cooperatives. Soc l'Arna Barro, cofundadora de la Fundació Ship2Be. La Fundació Ship2Be és un projecte que ens considerem una empresa social, nosaltres mateixos, i el nostre objectiu és multiplicar l'impacte de les empreses socials. Vam néixer fa 2 anys a partir de 3 emprenedors, jo mateixa, en Xavi Pont i la Maite Fibla, que veníem de treballar en el món de l'empresa tradicional, d'haver vist l'administració pública, les universitats, ONGs, i que vèiem que en plena crisi hi havia una necessitat de més empreses socials i sobretot amb més impacte. Vèiem empreses socials que portaven anys i que amb la crisi doncs, estaven patint, i vèiem també una tendència a nivell internacional a empreses socials doncs, que entraven en sectors econòmics, anem a dir, més desenvolupats, amb més tecnologia, amb més capacitat d'escalar i d'impactar. Per tant, el que nosaltres fem és treballar amb emprenedors socials en fases inicials, en els 2-3 primers anys de vida i també en la fase de generació de la idea, per ajudar-los a posar-se en marxa o a desenvolupar l'empresa de manera que siguin empreses d'alt impacte social, en capacitat de créixer, d'impactar, de transformar la societat d'una manera realment important, i per això és imprescindible que aquestes empreses siguin sostenibles econòmicament o fins i tot rendibles. L'altra cara de la moneda de tot això és que pensàvem que perquè això fos possible calia apropar el món de la inversió i el món de l'empresa tradicional i de l'empresa petita, mitjana o gran al món de l'empresa social. Aleshores, el nostre model, després potser tindrem ocasió de parlar-ne més, però està molt basat justament en apropar aquests dos mons i en que siguin grans professionals del món de l'empresa o del món de les universitats o del món inversor tant tradicional com social, els que ajudin aquests emprenedors socials. I això té un doble impacte. No? Per una banda, ajuda a aquests emprenedors socials doncs, a obtenir altres perspectives i a créixer més ràpid, però per altra banda, pensem que també ajuda a que aquestes empreses més tradicionals prenguin consciència del potencial que hi ha en tenir un impacte a la societat. Les pròpies empreses tradicionals amb la crisi han estat qüestionades, s'està qüestionant cada cop més per què fem les coses com les fem, i hi ha una oportunitat de reinventar-se, de repensar models de negoci, de repensar maneres de donar servei
que poden ser rendibles o autosostenibles i que a més ajuden a la societat a avançar en algun camp. Per tant, el nostre model va per aquí. La manera com ho fem és actualment tenim dos programes i una xarxa d'inversió, un programa d'innovació que hem tancat aquest any, la primera edició, es diu Be Challenge, i ens hem centrat en innovació en el camp educatiu i a través de tecnologia. Hem estat accelerant 20 projectes, dels quals 10 finalment finalistes doncs, han obtingut molts suports per tirar endavant. Tenim un segon programa que és una acceleració d'empreses socials doncs, un pèl més clàssica. Aquest any repetim la segona edició i aquí l'objectiu és ajudar aquestes empreses que ja estan en marxa, ja han fet com a mínim un pilot o estan facturant, doncs, a créixer, a consolidar l'equip i a preparar-se per obtenir finançament. I finalment, aquelles empreses socials que necessitin finançament, bé, hagin passat per un programa de Ship2Be, bé, vinguin de qualsevol altra acceleradora o no hagin necessitat acceleració, doncs els donem accés a la nostra xarxa d'inversió. Estem creant la primera xarxa d'inversors d'impacte d'Espanya, recolzada per la primera plataforma de crowd equity d'impacte. És a dir, es pot, a través d'una plataforma de crowdfunding, invertir des de 1.000 euros amb el capital d'empreses socials. I des d'aquest any també pretenem aixecar un vehicle d'inversió propi que ens permeti co-invertir en aquelles empreses que recolzem. Bàsicament això és el que fem i el nostre impacte passa perquè l'impacte de tot aquest ecosistema es multipliqui. Què penseu que és més estimulant en la vostra capacitat de seguir impactant? En què esteu? Nosaltres ens trobàvem en les dues cooperatives que teníem, eren pràcticament uniservei, o jardineria o consergeria, i ens hem plantejat que havíem de créixer amb activitat per multiplicar l'impacte, per poder oferir més llocs de treball, però per poder oferir espais de treball diferents, no? Perquè no és veritat que tots els discapacitats de Vilafranca vulguin ser jardiners ni que totes les persones de natura amb dificultats de Vilafranca vulguin ser conserges. I per tant, des d'aquesta obvietat, el que ens vam plantejar és què fem, com creixem. I la pista que vam tenir va ser el fet de dir anem a veure què fan altra gent i anem a sumar-nos. En lloc de crear una empresa de jardineria, anem a buscar una empresa de neteja del territori en la que tinguem confiança, i aquesta paraula per mi és clau. Jo, si hagués de subratllar una cosa que no ha dit ell, però que es pressuposa és has de fer aquests processos des d'una voluntat de saber qui ets i des de la confiança. Si no hi ha confiança i si no ets confiable, si no ets algú en qui es pugui confiar, no trobes aliats. I per tant, la confiança com un element recíproc, no? Vam trobar una empresa de neteja familiar que ens feia sintonia, que vam dos cafès, un dinar i vam veure que podíem lligar i dir, escolta, treballem amb tu, fem junts, muntem una UTE, muntem una activitat. No? Vam pensar que un bon negoci seria obrir una botiga, perquè ens donava proximitat als veïns, perquè ens permetia obrir una botiga a carrer i per tant tenir connexió, perquè ens permetia treballar diferents perfils i vam dir, ostres, una botiga, va, doncs, què podríem fer? Ostres, si hi ha una xarxa de botigues de Catalunya d'empreses socials com és Roba Amiga i perquè hi ha una companya de la Fundació Formació Treball. Si anem a parlar amb ells, a Vilafranca no n'hi ha. Escolta, fem una franquícia, no fem una franquícia, això només ho fa la Benetton i... No, podem fer una franquícia nosaltres a Vilafranca, us oferim la roba, us oferim els contactes amb l'Ajuntament i la botiga la fem nosaltres. No? I per tant, aquesta idea de dir, ostres, hi ha gent que ja està treballant. A Catalunya hi ha 250 centres especials de treball, unes 50 empreses d'inserció i moltes estan fent coses diferents. No? Per què ens hem d'anar inventant la sopa d'all cada 2x3? Per què no anem a buscar algú que està fent alguna cosa interessant i trobarem gent de confiança? Diria que tothom, perquè no es coneix. Vosaltres veu agregar? Podríem dir, Javi, que és agregar això? Bueno, és una manera d'aprofitar xarxes que existeixen en lloc d'intentar ser el centre de l'univers. Jo crec que els passa molts, no? Que... I compartir negoci, no? Jo penso que és molt important. Nosaltres ens ha sortit una oportunitat que sols, no? El 100% del negoci, per nosaltres hauria sigut dramàtic fer-ho, perquè pensem que era una pastanaga massa grossa, vam oferir un negoci a alguna altra empresa social i vam quedar amb una petita part d'alguna cosa pensant que el 100% potser no haguéssim arribat a fer-ho. No? Per tant, aquesta idea de confiança, de generositat i veure, no? Anar a mirar, sortir de casa i anar a mirar aquella por ahí, no? I copiar, afegir-se, sumar... Josep Maria, i vosaltres heu agregat o què heu fet? Aviam, jo crec que hi ha que ser molt animal per intentar començar un negoci petit i a més de producte fresc entrant directament a la gran distribució. Val? Però és l'accelerador que nosaltres vam triar per fer un creixement exponencial. Haguéssim pogut fer el més fàcil, que és anar a buscar les petites botigues que estan treballant en producte ecològic, però en comptes d'això vam anar a picar més amunt. És a dir, vam anar a picar amb un canal
que per nosaltres vindria a ser la substitució de la triple W, és a dir, que per nosaltres aquest internet, el de que es parlava el Javi, és bon preu, és a dir, que allà és allà on nosaltres tenim la possibilitat d'utilitzar-ho com una xarxa, de tenir més mòduls de comunicació, d'estar comunicats amb centenars de milers de clients de bon preu i utilitzar amb les mateixes palanques que ens estava parlant en Javi, utilitzar a bon preu com el nostre internet particular i a partir d'aquí poder seguir creixent. Per molt que sembli que és complicadíssim poder entrar en un producte així a la gran distribució, que ho és, tenim la gran avantatge de que la competitivitat entre els de la gran distribució està precisament amb el producte fresc, és a dir, que competir amb la Coca-Cola la tenen tots. Competir amb productes ecològics, amb productes quilòmetre zero, amb productes sans i amb productes amb una marca que té opció a ser coneguda és un element que amb ells es pot diferenciar d'un dels altres. I, per tant, aquesta palanca d'exclusivitat, per molt que no ha sortit, per molt que no ha sortit aquí, per nosaltres és molt important. No? A partir d'aquí, jo diria que les coses que ens deia en Javi, a mi se m'han obert moltes, m'hi he apuntat moltes coses, però entre, per destacar-ne una, jo parlaria de la palanca d'instrumentar. Crec que el nostre model es pot fer servir molt bé per instrumentar a d'altres que puguin utilitzar moltes de les nostres capacitats infrautilitzades o per poder sumar esforços. Llavors ja aniria amb altres palanques, no? Però jo em quedo, si ja n'haig de triar una, i per no consumir massa temps, jo em quedaria amb la de instrumental. Gemma, i a tu, hi ha algú que t'hagi inspirat aquí el Javi? Jo ho he anticipat abans, jo penso que el de les pedretes m'ha encantat, per això l'he copiat i dic que ho tornaré a dir. Jo penso que una de les palanques ja ha fet que nosaltres puguem anar creixent en el nostre projecte ha sigut mirar molt al fora. Nosaltres sempre diem que Delta té dos barrets, el cooperatiu, que és la forma empresarial en què ens movem i tal, i el sector en què amb l'activitat que és l'atenció a la petita infància, i que volíem estar presents en aquelles plataformes que ens representen i que actuen per fer canvis. Estem a la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya i estem a la Unió de Centres de Catalunya d'Atenció Precoç. I és en aquells espais, com deia en Juli, quan coneixem altres projectes, on compartim amb altres professionals, on veiem que el que fa l'altre a mi em pot aportar, on es genera confiança i penso que de la confiança es generen les noves oportunitats. Va ser aquí on vam començar a parlar amb altres cooperatives en aquest cas i vam veure que, per exemple, Eduvic tenia, tenia un projecte que era l'escola Itinere, que era una escola a la Universitat de Barcelona, amb IN3, on ells deien que socialitzaven el coneixement, un terme que ens va fascinar. Creiem que el nostre principal actiu era el nostre coneixement, és el que sabem fer, som una empresa de serveis. No he dit que el servei d'atenció precoç és un servei que depèn del Departament de Benestar Social i Família, és a dir, tenim un concert econòmic i amb això hi ha poc marge d'innovació, ja ho dic ara, però sí que veiem que el que nosaltres podíem transmetre i ampliar i créixer era explicant la nostra manera d'entendre l'atenció a la infància, la nostra manera de fer i arribar molt més enllà dels nostres usuaris directes. I un aspecte que sí que m'ha suggerit és, evidentment, fora del que és la prestació directa del servei, que podríem intentar mantenir un impacte també amb una altra forma de relacionar-nos amb l'administració pública, no allò de jo et contracto, tu fas el servei i aquí s'ha acabat, sinó una altra manera de col·laborar amb aquesta relació público-privada, de tenir una responsabilitat compartida i de dissenyar nous productes, nous serveis, on hi ha un buit assistencial on la nostra suposada societat del benestar havia d'arribar i no arriba. Llavors, si nosaltres detectem que hi ha una necessitat, intentem dissenyar aquell projecte, dissenyar aquella opció perquè tant en la meva responsabilitat com sector privat i el sector públic puguem treballar. Aquest ha sigut el principal de... Vosaltres, en aquesta innovació tecnològica, en l'aplicació d'aquest món de xarxes i de distribució, en què penses que esteu impactant i multiplicant? Mira, el primer factor és que, a diferència dels companys, nosaltres, com deia abans, som una start-up, som un projecte molt jove que va començar fa 2 anys i, per tant, encara estem en un moment més que de créixer molt ràpidament, que déu-n'hi-do, però estem en un moment encara de provar i de consolidar i de demostrar que allò en què creiem i allò que proposem realment funciona, no? I estem començant a veure ja aquests impactes. Jo penso que si hi ha un factor que realment ens està ajudant a consolidar-nos molt ràpidament i a veure aquests impactes molt ràpidament és precisament el fet de no fer les coses nosaltres directament, sinó de ser uns connectors.
És a dir, nosaltres, la raó per la qual vam triar ser una fundació és precisament perquè ens permetia ràpidament constituir un patronat i un consell assessor de gent important del món inversor, del món empresarial i apropar-los cap a l'emprenedoria social. A partir d'aquest patronat que té unes 15 persones del món empresarial i d'aquest consell assessor vam continuar ampliant la xarxa i són tota aquesta gent els que estan formant i acompanyant els nostres emprenedors socials. Podríem fer-ho l'equip directament. Som gent que venim també del món dels negocis i d'escoles de negocis i tal, i quan convé ho fem i complementem. Però jo crec que la força està en que sigui tot aquest coneixement, tots aquests contactes i aquests recursos distribuïts que hi ha a l'ecosistema els que es posin al servei de l'emprenedoria social. I d'aquesta manera, l'any passat, que encara està en una fase molt de pilot, vam acompanyar uns 13 projectes. Aquest any esperem acabar 2015 acompanyant 50 projectes d'emprenedoria social en un any amb un equip de 7 persones. Això no seria possible si no tiréssim de tota aquesta xarxa. No? Jo penso que això és molt important. Més enllà de Ship2B, a nivell del sector, sí que pensem que totes aquestes reflexions s'han de fer en aquests moments inicials en què les empreses socials comencen. I de fet, tenim el plaer de col·laborar amb el Javi, no? Que l'hem portat més d'un cop a un programa perquè expliqui tot això als emprenedors, perquè ja d'entrada es plantegin com poden construir sobre tecnologia, com poden construir treballant en xarxa, com poden aprofitar elements desaprofitats. No? Crec que, com deies, l'emprenedoria social al nostre país majoritàriament s'ha entès en el passat com a inserció laboral, sociolaboral de persones, i evidentment aquí hi ha un camp molt important, però tenim reptes en el medi ambient, en l'educació, en la salut, en el consum i en mil altres aspectes on podem revolucionar la societat amb models que s'aguantin, que siguin sostenibles, que siguin atractius pels inversors, i que pensin d'una manera diferent i que pensin en gran. Javi, a tu t'ha suggerit alguna cosa el que han dit els companys? Jo crec que s'han dit coses fonamentals. S'ha parlat de la confiança. La confiança és la nova moneda. És a dir, hi ha tantes coses que podem fer entre nosaltres. Si ens donem confiança o si ja la tenim, que efectivament per moltes coses més important que els diners. Moltes de les coses que s'explicaves s'han fet en base a la confiança. I això vol dir que ser obert, ser transparent, ser confiable, és un actiu que no surt del balanç, però és un actiu que a l'hora de fer val una barbaritat. No? Jo crec que hem vist una reflexió molt interessant també de com agafar tota la complicitat que tens en tot teu. De vegades no ens adonem, però quan estàs fent una cosa que té sentit, no? I canviar el model energètic, donar feina a gent que no la trobaria, o buscar una manera, generes una complicitat que si ets capaç, com si Ship2B, que et persegueixen, ja ho garanteixo, no? Perquè els hi ajudis, arribes molt més lluny. Però clar, la teva mirada és molt més ampla i molt més interessant. No? A mi m'ha interessat molt també de les altres dues intervencions com la Gemma ens explicava el valor de compartir la informació. Resulta que porten 17 anys aprenent cada dia com fer les coses amb aquests col·lectius infantils tan difícils i en lloc de guardar-s'ho, resulta que ho comparteixen. I això és una mica el que deia el Jefferson, no? El coneixement és com una espelma. Si jo et doy llum de la meva esperna, jo encara tinc llum i tu també tens llum. I llavors no perds res i et poses tu mateix en un cicle d'aprenentatge nou. No? I jo crec que la reflexió que ens feia el Josep Maria sobre aquesta reflexió sobre com convertir un cas d'èxit en una fórmula, en una recepta o en un sistema. I jo crec que aquest canvi de passar d'explicar casos a donar receptes, la diferència entre un cas és, mira, ho van fer així, va sortir així, la diferència amb una recepta és, mira, si agafes aquests ingredients i fas aquests processos i fas això, et sortirà això probablement. I si no, expliquen com millorar-ho, com millorarem junts. Passar d'un cas a un sistema, és dir, mira, si et fiques en aquesta dinàmica, en aquest procés, parlava abans de la búsqueda d'UI, la condena, si agafes aquest software, apliques als teus veïns, fas una campanya dit al teu barri, contactes amb els productors locals, el resultat serà aquest. I crec que això, quan tenim empreses que han de guanyar diners, però jo crec honradament, i el que he vist és que es guanya més diners utilitzant aquestes palanques que no, aquesta capacitat de passar de l'emprenentatge al compartit, del que hem fet bé a la fórmula o al sistema,
es una cosa que podemos apropar y impactar de una manera muy más rápida. Yo sí que quedo en valor es amb el compartir. Que creo que, y especialmente pensando en la empresa social, es comparteix encara poc, per molt que hi hem vist uns quants exemples de compartir, però el liberalitzar el coneixement, el compartir, i em quedo també amb l'última que ens ha regalat en Javi, que és el de que l'important ara en aquests moments ja no és l'escala de competitivitat, la trobarem en l'enfoc. Crec que això és importantíssim. És a dir, que em porto això gravat d'aquí, per això tinc la front tan ampla, poder-me apuntar les coses i no oblidar-me, no em porto aquestes tres coses. Déu-n'hi-do. Jo, si hauria de dir alguna idea que ha sortit i que m'agrada reforçar-la, és la confiança com a genera de noves oportunitats. I el que m'emporto és que potser alguna d'aquestes palanques, ara a casa nostra, la nostra cooperativa, el meu consell rector ja s'ha llegit l'article, ha dedicat més d'una hora i mitja, t'haig de dir, per entendre, i ara haurem d'aplicar i intentar, per exemple, empoderar els nostres usuaris, els nostres col·laboradors. Jo amb la mirada, no? O sigui, en posar-nos en situacions que ens facin pensar en l'altre d'una altra manera. No? I com quan a vegades ens posem, si tenim els que tingueu fills o nets o nebots o el que sigui, si us poseu a la seva alçada i us esteu mitja hora a la seva alçada, les coses es veuen diferent. Les taules es veuen enormes, les joguines es veuen de forma diferent. Veure l'altre, el veí, el treballador, el col·laborador, el proveïdor de producte, el client, d'una altra manera. No? I què puc fer com per veure-ho d'una altra manera? Perquè aquí apareixen coses. Jo coincidim els companys, dir també que penso que totes aquestes idees que ens comentava avui el Javi són una gran oportunitat per l'emprenedoria social i a la vegada penso que les persones i les entitats que treballem en emprenedoria social estem especialment ben posicionades perquè tot això requereix una mirada de generositat, de compartir, de treballar en xarxa al qual el món social moltes vegades ja hi estem acostumats i potser en aquest sentit podem tenir un avantatge que cal aprofitar. Doncs ja veieu, tenim molt camí per fer, tots plegats, tots junts i tots juntes, i és apassionant el camí que ens queda. Ens necessitem i volem compartir. Moltes gràcies i ara fem un aplaudiment per tots.